Les pizzas tenen mala fama, que si són de criatures, que si són menjar escombraria, que si són menjar per no pensar que estàs menjant, mirant la televisió... Però jo estic convençuda que aquesta pizza que avui farem amb concertat de carxofa is imperfect és una pizza que desbancarà tots aquests mites i la posarà a l'alçada de la pizza més gourmet que hagis tastat mai. Pots fer-ho amb massa de pizza congelada, ja preparada, però jo he preparat la massa de la pizza i l'he fet amb farina, amb aigua, amb una mica de sal, oli i llevat. I amb això fas una massa de pizza ràpida i al moment. L'estiro i la faig coure 6-7 minuts al forn, punxada, perquè no pugi, i un cop la tinc cuita, la unto amb el concentrat de carxofa i a sobre hi poso tomàquets de jardí, formatge mozzarella, perquè es fongui, i un ou. Al forn, esperar que qualli la clara de l'ou i quan surt del forn, rúcula per sobre i a taula. Ja m'ho sabreu dir.